Els representants sindicals dels docents i el conseller d'Educació, Martí Marc, es troben ara mateix reunits analitzant la nova proposta sobre els criteris d'avaluació de la LOMLOE. L'aplicació de la nova llei educativa aixeca molta polseguera entre la comunitat educativa, tant de l'ensenyament públic com del concertat. Tot per l'aprovació dels currículums durant l'estiu i ara amb la no concreció dels criteris d'avaluació. Això genera, diuen, que els professors no tinguin clar què i com avaluar els seus alumnes. El que demanarem és la màxima flexibilització possible per tal que els centres en certa voluntaritat puguin sortir-se endavant. Uns criteris d'avaluació excessivament abstractes o generals que fan molt difícil l'aplicació. Per això reclamam que tinguin capacitat els departaments didàctics per adaptar i concretar aquests criteris d'avaluació. Al final, el que seguirem demanant és una aplicació voluntària i progressiva de tot el que afecten aquestes qüestions i, desgraciadament, aquest esborrany recull aquestes peticions que cada centre pugui anar al seu ritme. Si hi ha alguns que ja estan preparats ho puguin fer ja, si hi ha alguns que encara necessiten molta més feina, que ho sabem, que mos consta, també puguin anar al seu ritme i no se requereixi d'una implementació estricta ara mateix de tot plegat.